Espurnes d'Arxiu. Les primeres jornades catalanes de la dona, 1976. Les Nacions Unides van declarar 1975 com l'Any Internacional de la Dona. L'Associació d'Amics de l'ONU va proposar la celebració d'unes jornades que esdevindrien un dels primers actes polítics lliures. Celebrades al Paraninf de la Universitat de Barcelona entre el 27 i el 30 de maig de 1976, els pocs mesos de la mort del dictador, es van exposar públicament demandes prohibides durant dècades. L'èxit de participació va ser total, més de 4.000 dones, omplint l'aforament màxim de 500 a cada sessió. Van prendre part tota mena de perfils, des de mestresses de casa a les més activistes. Després del discurs inaugural de Maria Aurèlia Capmany, es va discutir de manera molt viva i plural en ponències sobre treball, legislació, família, política i comunicació amb actuacions musicals i teatrals. Les jornades es consideren el moment de l'eclosió del moviment feminista als Països Catalans, en l'anomenada segona onada, per diferenciar-la del moviment sufragista que esclata a finals del segle XIX. La fotògrafa Pilar Aymerich va recollir les jornades en imatges que es conserven avui a l'Arxiu Nacional. També hi podeu consultar els tràmits d'autorització al fons de l'Associació d'Amics de l'ONU.